Continuem parlant de bàsquet perquè Sergio Escariolo ha fet oficial avui la primera llista de jugadors convocats per disputar el Mundial. I en aquesta primera llista hi ha tres jugadors balears, Sergi Llull, Rudi Fernández i Joan Sastre. Les absències més destacades són les de Mirotić, Ibaka i el lesionat Pau Gasol. D'aquests 16 jugadors, Escariolo n'haurà de descartar a 4. La selecció es concentrarà, els jugadors es concentraran en la selecció a partir del 24 de juliol a Madrid. El Mundial començarà el darrer dia d'agost a la Xina. I qui es manté en aquesta llista, com dèiem, és el mallorquí Joan Sastre, que actualment juga al València Bàsquet. Sastre ha rebut la notícia avui de matí mentre era al seu campus, on ha rebut la visita de Pere Tomàs. El jugador mallorquí s'ha mostrat il·lusionat amb la seva presència en aquesta primera convocatòria. Molt content, molt il·lusionat i amb moltes ganes de d'estar en aquesta preconvocatòria per anar al Mundial. El somni segueix allà i lluitaré per aconseguir-ho i bueno, ja veurem què passarà al final, però bueno, ara és il·lusió i les ganes de poder estar entre aquest grup de jugadors, que és increïble, pues, segueix allà i intentarem arribar el més en fora possible.